Deia Bertolt Brecht que qui desconeix la veritat és un ignorant, però qui la coneix i la desmenteix és un criminal. I convé recordar aquestes paraules perquè totes i tots sabem que hi ha homes i dones innocents a les presons, que són aquests presos i aquestes preses polítiques que tenim encara i que avui doncs, som aquí per reivindicar la llibertat immediata de totes elles i de tots ells. I no ens ha d'estranyar, malauradament i desgraciadament, que aquesta justícia espanyola, jo crec que ja és un oxímoron, tingui tancades a persones innocents a la presó i els veritables corruptes i delinqüents campin tranquil·lament i continuïn robant en un estat on la gent dimiteix per robar cremes facials i no per robar diners públics. Al final, el que tenim és ànsies de rebeldia, efectivament, perquè som molt conscients de què és el que tenim al davant. I moltes de vosaltres, moltes de nosaltres, el divendres estàvem aquí també protestant contra la justícia espanyola amb el cas de la Manada, i és que és la mateixa cosa, és la mateixa justícia la que ens empresona a persones dignes, a persones valentes, la que acusa de terrorisme per una baralla de bar o per aixecar peatges, és aquesta mateixa justícia instrumentalitzada i que serveix com a arma per intentar paralitzar-nos amb la por. La por és humana i lo important no és deixar de tenir-ne, sinó que no ens paralitzi. I en aquest sentit, davant d'aquesta causa, d'aquest judici al país i de país que va des d'aquestes presons, des d'aquests exilis que s'han forçat fins a aquella repressió més arraconada, més petita, diríem, que és la que afecta, la que ens afecta a persones que van replicar les webs del referèndum, a persones que van mostrar el seu desacord o que van rebutjar la violència policial de l'1 d'octubre i a les quals se les acusa de delictes d'odi, a persones que van participar de les vagues del 3 d'octubre o del 8 de novembre, a persones que van participar de les protestes de Setmana Santa després que encara ens empresonéssim a més gent honesta i digna. Tota aquesta repressió deriva d'una mateixa causa i com a tal l'hem d'abordar amb un front comú, amb un front unitari, en el sentit que la repressió mai no ha de ser un fre, sinó palanca d'acció política. I en aquest sentit, aquí a Tarragona, de la mateixa manera que avui reivindiquem la llibertat dels presos i les preses polítiques, hi ha també el paraigües antirepressiu de Tarragona no té por, i en aquest sentit us convidem a que totes aquelles persones que aneu rebent citacions per una cosa o altra, que no us paralitzi la por, que estem totes juntes per fer front amb aquesta onada repressiva, amb aquesta cacera de bruixes, i tenim clar que aquesta por no només no ens paralitzarà, sinó que estem més determinades que mai a seguir autodeterminant-nos, perquè sabem que el que tenim davant és tot un món d'esperances, i per contra el que volem deixar d'enrere és aquest estat dictatorial, tirànic, en el qual no hi volem passar ni un segon més. Plegades traurem a la nostra gent de la presó, si cal deixant-les petites. Per tant, ni un pas enrere, juntes, plegades i autodeterminades. Llibertat, presos i preses.